Què posa, va? També hi ha molts. Educar per un món millor. La pau. És la fusió dels millors. Porten endavant més voluntaris. I l'entusiasme també a Catalunya s'ha posat la clau per transformar la societat, per construir un país més es troben infants i joves per poder sentir i projectes. Però queda molt per fer, molt camí, i en aquesta hi ha molts a tots els escoltes. Gràcies, home!